I el consell de la setmana és... com combinar esport i calor. Ara que arriba el bon temps, l'esport et convida a sortir al carrer. Tot i així, moltes vegades ens han explicat que no és bo practicar-lo a temperatures elevades. Però sabem per què? Seguiu atents i atentes, que tot seguit us ho expliquem. En un ambient calorós, el nostre rendiment és inferior al normal degut a que es redueix l'arribada de sang i oxigen als nostres músculs. Això fa que el nostre cor bategui més ràpid de l'habitual i augmentin les pulsacions per minut. És per aquest motiu que en poc temps l'organisme es veu obligat a posar en marxa un complex però eficient sistema de refrigeració per regular la temperatura corporal. Tanmateix, el nostre cos necessita un període d'adaptació i encara que en la majoria dels casos acaba adaptant-se, hi ha moments en què el cos ens diu prou. Recorda parar la teva activitat física si notes cansament excessiu, deshidratació, enrampades o mal de cap, ja que et pot desencadenar un cop de calor. Ara que ja sabem com funciona el nostre cos quan s'exposa a altes temperatures, et donem un seguit de consells per reduir el risc de patir un cop de calor. 1. Disminueix la durada i la intensitat dels teus entrenaments. El període d'adaptació ha de ser progressiu. 2. Planifica la sessió. Evita la pràctica d'esport a l'aire lliure en hores de màxima calor, per exemple, de 12 a 5 de la tarda. 3. Hidrata't bé. És fonamental beure aigua abans, durant i després de la realització d'exercici. 4. Tria bé la teva vestimenta. Fes servir roba còmoda i transpirable i no oblidis protegir el teu cap. 5. Menja lleuger i pren aliments amb alt contingut d'aigua. Inclou a més plats rics en hidrats de carboni i en proteïna magra. I 6. Protegeix la teva pell. Fes servir crema solar de factor 15 o superior si has d'estar exposat o exposada al sol. Un consell calorós per un esport ple d'estiu.